El dijous 12 de març, la Generalitat Valenciana decretava la suspensió de l'activitat docent a tots els nivells. Tots els escolars i estudiants es quedaven a casa. Des de la Conselleria d'Educació s'habilitaren mecanismes informàtics per a donar classes virtuals, seguir el temari i fer activitats curriculars a casa. Així, des del dilluns 14 de març, milers de xiquets i xiquetes i adolescents, junt a centenars de mestres i professors, s'enfrontaven a una tasca que pretenia portar l'escola a casa. Els diferents centres educatius de la ciutat, des d'escoles infantils fins a centres de secundària, han adaptat les seues classes d'una forma o d'una altra i han intentat continuar amb la seua tasca educativa. La verdad es que cuando nos avisaron de que el día 13 de marzo se cerraba el colegio y que el 16, lunes, ya no iba a venir ni alumnos ni profesores, nos vimos en la urgencia, como equipo directivo, de dar una respuesta a las inquietudes que las familias y los propios profesores tenían sobre cómo poder continuar con el proceso educativo de la mejor manera posible. Claro, decidimos que lo mejor, después de mucha reflexión, era dar una respuesta adaptada a cada edad. Hola, la veritat és que l'organització fou un poc ràpida perquè ens informaren el divendres 13 que havien de suspendre les classes i així mateix divendres i es reunirem l'equip directiu i entre divendres i dissabte organitzarem com havien de preparar la feina els companys, els professors i com havien de transmetre-la a les famílies. I aquest mateix cap de setmana penjarem al web del centre ja els deures que preparàvem o les tasques que preparàvem per als alumnes i a través de la web família, la xarxa que ens ofereix la Conselleria per a la comunicació amb les famílies, tinguem una sèrie d'intercanvi de missatges en què avisarem els pares com havien de treballar els alumnes, donant-los uns consells perquè s'organitzaran un horari no exactament igual que el de l'escola, però sí que s'acostumen a treballar unes hores a casa. I la veritat que a través de la coordinació entre els professors de nivells i de cicles, aquesta feina s'està portant a terme. Avui intentem saber com ha estat aquesta tasca i com està desenvolupant l'activitat educativa en els primers cicles. Comencem amb els més menuts. Xiquets d'infantil que han passat de jugar a classe amb molts companys i de treballar en grups a jugar amb pares i germans i treballar sols. Segons l'edat, ens connectem una o dues vegades per setmana en xicotets grups i realitzem diferents activitats. Fem assemblea, on els xiquets ens conten com estan i què tal estan portant aquesta situació, ens ensenyen les seues manualitats, deures, jocs i les cosetes que van fent. Es poden proposar reptes, a més xerren amb els companys, saludem els pares, és a dir, estem tenint encara un contacte directe amb ells i per a que es donen compte que continuem els mestres així al seu voltant. Davant la situació que estem vivint actualment, al Col·legi Maristes hem considerat que la millor manera de dur endavant la nostra activitat acadèmica a l'etapa d'infantil era mitjançant la mateixa plataforma que nosaltres utilitzem per a comunicar-nos habitualment amb les nostres famílies. A través d'aquesta plataforma el que fem és enviar cada dia la feina que ha de fer el xiquet a casa. Enviem cada dia una cosa diferent. Treballem les matemàtiques manipulatives, la psicomotricitat, l'anglès, l'expressió oral... Cada dia van treballant una cosa, amb la finalitat de que al final de la setmana s'hagin treballat la major part dels objectius que treballàvem a classe. Hola, soc Xesca, mestra de primer cicle d'infantil del Col·legi Maristes. Els nostres alumnes són xiquets de 0, 1 i 2 anyets. Nosaltres utilitzem tots els dies la plataforma Agora per a comunicar-nos a les famílies. Amb ella enviem jocs, activitats, consells per als pares... Algunes activitats ja les realitzàvem en el col·le i serveixen per a recordar i seguir practicant. I també n'enviem altres noves que pensem que els va agradar fer en família. Com a canal de comunicació amb les famílies, estem utilitzant la plataforma ClickEdu, que des del primer moment que arriba la família al centre s'adhereix a la plataforma fins al final de la seva escolarització. El que fem en segon cicle d'infantil és que cada matí els enviem el que anomenem un menú de treball. Són propostes concretes per a que facin al llarg del dia. I enviem activitats de
estimulació motriu, activitats de destresa manual, activitats de grafia, activitats de llenguatge, activitats de matemàtiques... Pot ser primària siga un dels cicles més complicats per la gran quantitat d'alumnes i la gran diferència entre els primers cursos i els últims. Tot i que els mestres ho donen tot, no sempre poden arribar als alumnes. L'alumnat de primària són xiquetes i xiquets amb moltes ganes d'aprendre, de jugar, experimentar, relacionar-se. De sobte, la seva rutina diària s'ha trencat i ha experimentat un canvi brusc per la situació de confinament. La vida els ha posat davant un desafiament: utilitzar i descobrir altres formes de relacionar-se tant en l'àmbit familiar, en el dels amics i en l'acadèmic. Es troben privats d'una llibertat de moviments gens fàcil d'assumir, fins i tot pels adults, i han d'ocupar les hores de la millor manera possible. Davant d'aquesta situació extraordinària que els trenca tots els esquemes, davant d'un repte desconegut, han de ser els pares en primer lloc, i també els mestres, els que hem de vetllar conjuntament perquè el trencament siga mínim i oferir-los altres camins que alimenten aquell esperit per descobrir noves coses, per relacionar-se, per aprendre. A casa és molt important establir un horari, crear-los una nova rutina en què no siguin la televisió, la consola, el mòbil o l'avorriment els que ens guanyen la partida. Als mestres, com als pares, ens ha tocat reinventar-nos i hem canviat la nostra forma de treballar d'un dia per a un altre. Tant en infantil com en primària, pues estem enviant diàriament un correu a les famílies a través de la plataforma Educamos. Aquesta plataforma és la que utilitzem habitualment en el cole per a comunicar-se entre les famílies i els mestres, i pensarem que era la millor manera de facilitar la tasca a totes les nostres alumnes i a les famílies. El que som plenament conscients és de que totes les nostres famílies pues, no tenen la mateixa situació a casa. Esta és una situació molt, molt complicada i molt, molt difícil. No sabem què ens depara el futur. I, per tant, hem transmès a les nostres famílies en moltes ocasions pues, bueno, tranquil·litat i màxima flexibilitat en aquestes tasques. Intentem organitzar la tasca diària per àrees, que ens marca el currículum tant d'infantil com de primària, i volem simplement facilitar a través d'aquests missatges per plataforma unes ferramentes a les famílies que els ajuden a mantenir una rutina en els seus fills, que els ajuden a no perdre tot allò que han après en el primer i en el segon trimestre, i a ajudar a que aquesta situació en casa siga un poquet més àgil. Però vaja, som conscients de que la situació de cada família és una. Tenim 500 i pico famílies en les dues etapes i bueno, estem per ajudar i per a, pues això, prestar un servici i acompanyar a les nostres famílies en tot allò que puga. Hola a tot el món! El meu nom és Quim i soc mestre de sisè de primària del Col·legi Maristes del Xinesí. Per tal de seguir l'activitat acadèmica, estem fent ús d'eines TIC adreçades a les famílies i a l'alumnat. D'una banda, tenim una plataforma habitual de l'escola que s'anomena Agora, que ens permet estar en contacte amb les mares i pares. Periòdicament, el que fem és enviar a través d'ella tasques a realitzar, l'horari en què farem les sessions online i també informem sobre alguns aspectes organitzatius. De la mateixa manera, ells ens enviem el que estan fent els seus fills i filles, així com qualsevol dubte que puguem tindre. D'altra banda, en la part més adreçada als alumnes, per aportar endavant aquest seguiment acadèmic, fem servir dues ferramentes, que són el Padlet i Microsoft Teams. Teams és una ferramenta on cada dia a certa hora ens comuniquem amb ells en directe. És a dir, on fem les classes online i tutoritzem un poc les seues tasques en viu i en directe. I l'altra ferramenta és Padlet, que és un mur virtual on pensem les tasques que hem d'anar fent i pues, també les classes que gravem nosaltres en el Teams. En aquest mur poden interactuar i també si hi ha algun dubte pues, nosaltres podem respondre. En el cas de l'alumnat que no disposa d'accés a internet o té problemes en quant als mitjans físics per accedir,
El que fem és que l'escola se deixa imprès i ja tasca per a la setmana i ells concerten una cita en l'escola per a poder anar a replegar i ja tasca que ha de fer. Hola, em diu en Isidre Pesenautes, soc mestre de 6è de primària del Col·legi Ribalta. El principal problema que tenim nosaltres és l'abisme digital que hi ha. No arriba al 40% de l'alumnat que tinc jo a la meva classe en particular, i bé, és una extrapolable a moltes escoles públiques, que no arriba un 40% d'alumnat que té un ordinador en casa. La majoria de les famílies doncs tenen un mòbil, moltes vegades amb molt poques dades, poca memòria, i aquest mòbil ha de servir per a diverses persones que estan en edat escolar, per als pares, per a tot. Nosaltres ens comuniquem normalment per correu electrònic. Jo envio missatges per correu amb alguns PDFs, ells ho apunten a la llibreta, van escrivint i van enviant les fotos del que van fer en paper. Clar, això és una feina després ingent de corregir-ho, perquè les fotos de vegades estan al revés, estan tortes, no es veuen bé. Hola, soc Maria Amparo i soc professora de primer de primària al Col·legi Maristes. Nosaltres estem utilitzant la nostra plataforma interna per a comunicar-se amb els alumnes i fer-los arribar les tasques que s'anem proposant diàriament. Aquestes tasques solen constar d'una breu explicació realitzada mitjançant un PowerPoint o un Geniali i unes tasques a realitzar o bé en el llibre de text o bé en fitxes que anem preparant en PDF. També hem pogut realitzar una videoconferència amb els nostres alumnes utilitzant la plataforma de Microsoft Teams i ha sigut una experiència verdaderament gratificant i divertida per a tots nosaltres. Al nostre centre, Maria Auxiliadora, estem utilitzant bàsicament dues ferramentes per organitzar-nos. En primer lloc, la plataforma Cliquedu. És una plataforma que utilitzem des que som benvenuts i, per tant, és una eina de comunicació molt fluida amb les famílies i podem comunicar-nos amb ell, també proposar-li a l'alumnat treballs, projectes i fer un seguiment diari de tot el treball que realitzen. En segon lloc, un altre avantatge que tenim al nostre centre és l'utilització d'iPads des de 5è de primària. L'alumnat utilitza diàriament al centre, a l'escola, i per tant, actualment que estan a casa, són capaços d'utilitzar diferents aplicacions, poden crear vídeos, poden crear presentacions, també saben com utilitzar el correu per poder comunicar-se amb el professorat. I també utilitzem per a fer videoconferències que considerem que són molt importants per a poder mantenir un contacte directe, poder compartir les inquietuds, les dificultats que estan trobant i facilitar-los també la feina. Aquestes videoconferències no només es realitzen amb l'alumnat, sinó que també l'organitzem amb el professorat perquè és un moment que estem a casa, però això no vol dir que deixem de fer feina. Estem treballant tant el professorat com l'alumnat. Tot i que ja fa diverses setmanes que està en marxa aquesta iniciativa, els mestres han trobat alguns avantatges i inconvenients en aquesta nova forma de donar classe. A l'etapa d'infantil trobem més avantatges que inconvenients. Les famílies estan donant tot tan bé, estan involucrant-se molt, encara que sabem que és complicat, perquè els xiquets són molt dependents i hi ha que estar damunt d'ells per a poder treballar. Com a inconvenient et diria coses materials, però nosaltres estem intentant solucionar-ho donant-los altres alternatives. Totes les situacions que vivim a la nostra vida tenen pues, això, inconvenients i avantatges, no? Aquesta no anava a ser diferent. A mi m'agradaria treure coses en positiu d'aquesta situació i un dels avantatges que jo veig d'aquesta situació és que moltes de les nostres famílies estan creant llaços, estan ajudant-se unes a les altres a poder fer-nos arribar als mestres les tasques. Els grups de pares de WhatsApp estan suposant un gran lloc de suport per a les famílies i una gran via de comunicació entre els nostres xiquets. Com a inconvenients, pues un inconvenient molt gran considero jo que és el que els mestres no podem estar al costat de cada un dels nostres alumnes físicament, no? Mirar-los al switch i veure com estan, si estan comprenent aquesta situació, si entenen el que els estem enviant per plataforma, no sé, un poc acompanyar-los físicament, no? Que és a lo que estem acostumats a fer en el cole i, bueno, però bé, jo considero també que aquesta situació du moltes coses bones, ha fet que totes les famílies ens fiquem
molt les piles en les noves tecnologies, no ha hagut un altre remei, i els mestres hem tingut que traure l'artilleria pesada, no? Ficar en pràctica tot allò que hem fet, hem portat a terme en la nostra formació contínua, i tirar mà de molta imaginació i molta creativitat per arribar als nostres alumnes de la manera més lúdica i més divertida possible, fer aquesta situació més suportable. I bueno, pues, jo considero que hi ha que ser positius i traure allò bo que estem, allò que estem vivint. Esta nova ferramenta de treball considerem que ha tingut més avantatges que inconvenients, perquè ja era coneguda pels pares dels nostres alumnes i ha sigut la manera més ràpida i més eficaç de ficar-nos tots a treballar. Volem donar les gràcies des d'ací per la implicació que estan donant moltes de les famílies. Ens envien evidències de tot allò que fan a casa i treballen amb els xiquets. I nosaltres, per la part que ens correspon, ens alegra molt veure que l'esforç que estem fent des de casa arriba a les seues classes i arriba als nostres alumnes. I a més, ens estem motivant per anar un poc més enllà, per tindre nous reptes des de casa, però seguir evolucionant. El que volem començar a fer és videoconferències amb els nostres alumnes. Sabem que són xiquets xicotets, però així i tot està de moda últimament fer videoconferències i comunicar-nos, buscar aquest contacte, i considerem que va ser una manera més de poder arribar a les seues cases i estar ahí amb ells. Bé, en quant a les avantatges i els inconvenients, bueno, he de dir que partim d'una situació de clara desavantatge, perquè tant alumnes com els docents ens hem vist desproveïts d'elements que formaven part del nostre dia a dia, el nostre ecosistema, com si diguem, que són, pues, les nostres classes, els nostres companys i companyes, els patis, però el més greu de tot és haver perdut aquest contacte natural, no un contacte virtual, un contacte natural. I això de no poder-se trobar físicament cada dia és molt complicat. Damunt el context familiar, la veritat és que és molt diferent en cada cas, i en aquesta situació, pues, també s'ha accentuat. Per això cal que siguem un poc més flexibles en aquest procés d'aprenentatge. I en quant als avantatges, pues, afortunadament, avui en dia existeixen moltes ferramentes TIC que, a les quals podem recórrer. Hem intentat traslladar aquests elements dels quals ens sigui desproveïts aquest ecosistema que us parlava abans, i intentat simular-los utilitzant aquestes eines TIC, crear-los en un espai virtual. I encara que no és el mateix, pues sí que se pot mantenir de certa manera aquest contacte, aquest procés educatiu, en fi, fer la nostra labor. Els avantatges que estem trobant sobre aquesta nova metodologia d'ensenyança és que les activitats que anem proposant-los són molt lúdiques i divertides, i majoritàriament els alumnes estan més motivats per tal de realitzar-les. Malgrat això, tenim alguns inconvenients, com són que no tots els nostres alumnes disposen d'aparells i dispositius electrònics per poder accedir. Això ho anem tractant de solucionar, oferint-los la mateixa forma d'ensenyament, però amb altres tipus de materials, com puguen ser arxius que poden imprimir i descarregar, però no tenen accés a l'explicació amb la nostra veu. L'avantatge que té aquesta ferramenta és que és utilitzada durant tot el curs, així que és coneguda per a les famílies. L'inconvenient que trobem és que els nostres xiquets s'estan fent majors i nosaltres no ho estem disfrutant. Els pares es van contant per ara que alguns ja se senten a soles, altres han començat a donar els primers passos, altres controlen els esfínters i ja no duien penyal, i totes aquestes coses nosaltres les disfrutàvem amb les famílies, però ara ens ho estem perdent. Inconvenients que estem trobant, sobretot en les etapes més avançades de l'educació, és que ells han de ser autosuficients i, per tant, s'han d'organitzar el seu temps, han de fer la seva feina, han de ser capaços d'esquematitzar tot allò que han de fer. I, per tant, és difícil. I l'alumnat més menut, la dificultat, sobretot, és que les famílies han d'estar molt pendents i han d'estar veient quin treball fan, com s'organitzen, i, per tant, és una feina molt pesada, sobretot si no estan acostumats.
Per últim, la dificultat que també trobem és treballar nous conceptes, però estem utilitzant diferents vídeos, diferents plataformes i una comunicació directa per aconseguir-ho, però és més dificultós que si fos presencial. Solen ser tasques en les quals cal la col·laboració de la família, ja que són molt menuts. Intentem que utilitzin materials que solen tindre a casa. Els avantatges que trobem és que els pares han passat a estar completament implicats en el seu procés d'aprenentatge junt a les mestres. Així i tot, la majoria asseguren que l'acollida per part dels alumnes i de les seues famílies ha sigut bona, tot i els entrebancs dels primers dies. L'acollida que hem tingut ha sigut molt bona i positiva per part de les famílies. És molt gratificant per a nosaltres que es donen les gràcies, que vulguin tornar a l'escola, que desitgen connectar-se de nou per a passar una estona junts, que es manen correus amb els seus treballs i dibuixos per a nosaltres. Tenim la sort de que treballar en els menuts és molt gratificant, perquè qualsevol coseta que fa el seu mestre per a ells és molt important. A més, volem agrair l'acollida que hem tingut per part de les famílies, uns pares que s'han posat les piles per a poder treballar a la distància, per a seguir les nostres indicacions, per a fer de mestres a casa. En conclusió, moltes gràcies a tots i ànim. En el cas de l'etapa de primària, el paper dels pares és fonamental, com sempre ha sigut i serà, i tan sols podem dir-vos gràcies. Gràcies per estar ahí i ajudar-nos en l'educació acadèmica i humana dels vostres fills i filles, els nostres alumnes. Ara, més que mai, la unió, la coordinació i el diàleg entre l'escola i la família, entre els pares i el professorat, és fonamental per eixir-nos d'aquesta situació amb èxit. La implicació de les nostres famílies ha sigut espectacular, el nivell de resposta ha sigut molt gran. Estem immensament agraïts des del col·le. Som plenament conscients de que ara la prioritat de les nostres famílies o de la totalitat de les nostres famílies no és fer les tasques del col·le i encara així han respost fenomenal. Som conscients de que el més important ara és estar bé en casa, tindre un bon clima de convivència i no afegir més tensió, no?, a aquesta situació difícil. Vull aprofitar i saludar a les nostres famílies, agrair-los immensament tota la tasca que estan fent en els xiquets, que molt o poc és el millor que esteu fent per ells. I res, de dir-vos que desitgem que el nostre pati del col·le s'ompliga de nou de somriures i de tornar-vos a veure i a abraçar molt fort, molt fort. Cuideu-se molt, famílies. Moltes gràcies a tots per la implicació que esteu tenint en els vostres fills i felicitar molt especialment els nostres alumnes perquè ho estan fent molt, molt bé. Enhorabona pel vostre comportament i molts ànims per a seguir avant. Tenim moltes ganes de tornar al col·le. Falta un dia menys per a tornar tots junts a classe, tornar a somriure i tornar a aprendre junts. Pues que els alumnes ho van percebre en el primer moment amb molta il·lusió i amb moltes ganes. Pensem que els alumnes han rebut aquestes dues coses que més els agraden, que són els reptes i després les noves tecnologies. Aleshores, al principi els docents es trobaven desbordats perquè enviàvem els deures un dia i al ratet o l'endemà ja els teníem. Aleshores, era un desbordament. Tot això ha anat canviant aquesta segona i aquesta tercera setmana en la qual pues, tant ells com nosaltres hem après a organitzar-nos i s'ha relaxat aquest ritme d'entrega de coses. La resposta per part de l'alumnat està sent molt bona, ja que majoritàriament tots estan participant de les activitats i les tasques que anem proposant-los i la resposta que està tenint les famílies a nosaltres és prou positiva. L'acollida per part de les famílies en aquests moments complicats ha sigut molt positiva. Ens envien missatges demostrant lo agraïts que estan i lo contents que es posen els xiquets quan fan les activitats ja conegudes. La veritat que tenim moltes ganes que passi això i tornar-se a veure'ns prontes. L'acollida que hem tingut ha sigut molt bona perquè, malgrat que tots voldríem estar a classe, voldríem estar portant la nostra vida diària, la rutina, tots sabem que l'única forma de solucionar el problema del Covid-19 és quedar-nos a casa. I, per tant, les famílies consideren, i també l'alumnat, que estem posant totes les ferramentes, estem utilitzant tot allò que tenim al nostre abast per aconseguir el seu aprenentatge i aconseguir seguir treballant malgrat estar a casa.
i per tant, encara que la situació no és l'ideal, l'acollida ha sigut molt bona. Els professors, mestres i equips directius han fet molta tasca per portar endavant el projecte i seguir amb la matèria durant el temps de confinament, però els alumnes no es queden enrere. Hola, sóc Carles García Draga i estic estudiant sisè de primària en el Col·legi Sant José de Carasanz. Bueno, i avui vaig a parlar sobre com estic portant els deures en casa. Ara, per a mi n'hi ha... n'hi ha una principal dificultat i és que no estic a la mestra ahí, però per una cosa en concret, perquè vas a fer un deure i entre els vídeos aplicatius i tot el que te mana la mestra per no poder estar i veus que tens un dubte concret que no saps què és i jo se necessita per a fer els deures. Però, entonces, li preguntes a ta mare a veure si te soluciona el dubte, però ella tampoc. I entonces, en aquest moment, què se fa? Hi haurà que acabar preguntant a la mestra i tot, i bueno, un rotllo. Hola, em dic Iker, i estudio a l'escola Pia del GMC. Des que comença el confinament, la primera setmana se va fer un poc complicada, perquè això de les noves tecnologies no les gastava quasi. Això de la plataforma se me va fer un poc complicat, però ara ja sé més. Els professors es estan ajudant a no notar tant el canvi d'una classe a l'altra. Jo crec que aquesta experiència es està servint per a valorar el col·legi i la vida. I recordeu, això també passarà. Hola, sóc Paula, alumna dels Escolapis del GMSI. Avui vaig a contar-vos la meva experiència de treballar les classes a casa. Els meus sentiments van ser, en principi, saturada i trista. Trista perquè ja no anava a veure els meus companys i els mestres, i saturada perquè no sabien com anàvem a treballar. El primer cap de setmana que ens digueren que ja no hi havia classes, els mestres ens enviaren com anàvem a treballar. Ens envien el deure per plataforma i ens diuen que els enviem el que fem en algunes assignatures. Els mestres ens ajuden enviant-nos enllaços on podem recolzar el que estem aprenent. El director, la cap d'estudis i els mestres ens donen diàriament ànims i ens recorden que tot eixirà bé. I jo vos vull dir... Hola, sóc Natàlia, tinc 11 anys i estudio 6è a l'Escola Sant Josep de Calassanç. Com ja sabeu, no podem eixir de les nostres cases per culpa de la pandèmia del coronavirus. Jo vaig explicar-vos com és la meva experiència a casa fent els deures. A mi m'agrada més fer les coses a classe que a casa, perquè en classe pots fer xocs, fer coses en grup, en parella, i els professors t'ho expliquen d'una manera que ho entens enseguida. Però a casa les coses són més difícils, perquè a lo millor ton pare i ta mare no tenen coses i no te poden explicar bé. I també perquè no estàs relacionant amb els teus amics i t'agradaria estar en ells per a fer coses en grup i amb tots. Pues jo, els dos dies de classe a casa, el que tinc clar és que no estic de vacances i estic intentant seguir una rutina, vamos, un horari que m'he fet jo. Lo que faig és intentar alçar-me quasi tots els dies a la mateixa hora i fer després un rato de treball. Per la esprada faig un altre rato de treball. Perquè així no recorde tot el que hem donat durant el curs i intente que durant aquesta quarantena no se m'olvide. Després, en el col·le, ens han manat un treball que a mi me pareix molt xulo, que és fer un diari sobre la quarantena de com ho estem passant. A mi això m'ajuda a expressar-me i a desahogar-me i així, quan siga més major, podré veure i recordar com ho estàvem passant. Després, en el resto del temps, m'agrada fer videollamada amb els amics i família, fer deport, pintar, estar amb la família, veure pel·lis i jugar amb la meva família i amb el meu gos. M'agrada molt estar amb ells. Encara queden uns dies de confinament i les autoritats encara debateixen què passarà en l'actual curs escolar. Dia a dia, i ja en porten uns quants, queda clar que els xiquets i xiquetes són herois. I per últim, no volia
deixar de dir un missatge per a tots els alumnes i les alumnes d'aquest poble. Sou uns verdaders superherois. En els vostres poders de la creativitat i il·lusió esteu donant una energia necessària per a poder guanyar a aquest maleït coronavirus. Recordeu que en casa també vos necessiten els vostres pares, mares, germans. Contribuïu en tot allò que pugueu i recordeu fer-ho en un somriure. Va, que tenim moltes ganes de trobar-vos de nou i que ens conteu com han anat totes aquestes aventures. Un abraç ben fort, molt d'ànim i recordeu, quedeu-vos en casa.